La Masia Freixa tanca l'estiu com un dels grans atractius culturals de la ciutat. Les visites guiades han tingut un gran èxit aquest estiu i fins i tot han aconseguit deixar enrere la tradicional tendència a la baixa de visitants en període vacacional. En comparació amb l'any passat, el número de consultes i de visites ha pujat exponencialment. Des de principis de juliol fins al 25 d'agost, la Masia Freixa ha rebut 1.212 consultes, que corresponen a unes 2.500 persones. El mes d'agost, sempre, doncs, com és el mes vacacional, sempre doncs, l'afluència era menys. Aquest any, doncs, sorprenentment, doncs, s'ha sobtat, perquè és que, a més, cada dia hem fet la visita guiada de les 12 que organitzem aquí a la Masia, i inclús doncs, amb nombres d'entre 10-15 persones diàriament. El perfil dels visitants de la Masia acostuma a ser el dels grups familiars, el turisme local. Aquest estiu també s'hi ha sumat la presència de turisme internacional, gent que ve a visitar parents a Terrassa i decideixen visitar la Masia Freixa. És que estem aquí, vivim aquí fa uns 4 anys, hem estat diverses vegades passejant per aquí, però no havíem visitat la Masia, i en realitat no sé la història, estic interessant en saber-la. La tendència a l'alça de visitants és tan gran que les visites guiades de la Masia Freixa han superat l'afluència de gent d'abans de la pandèmia. La gent, quan ve, sobta, no?, de trobar aquest edifici en aquest indret, i també els sobta molt el patrimoni que tenim. Generalment doncs, no esperen trobar tant patrimoni, tant industrial com medieval. El que és a la Seu de Gara també és un dels punts claus que és sorprenent. Les visites guiades de les 12 són un recorregut per l'exterior i l'interior de la Masia d'aproximadament una hora i que continuarà tot l'any. Qui vulgui gaudir de la visita només ha de demanar cita prèvia a la web visitaterrassa.cat, doncs és un servei gratuït.